Después de cenar el bonic, el cerco a las velas de San Martín les parece insatisfecho y contemplante el seu de balcón presumiendo ser más importante que el sacre. Yo creo que el color no es importante, creo que el color es importante. Es color de los que saben y gobernan. ¡Calla, una! ¡Y eso de que empiece!
el treball que s'ha fet i per com ho han motivat els nostres xiquets, que segurament serà una jornada que mai oblidarà, una experiència molt bonica. Des de les famílies i des de la Junta de Rafa, volem demanar la presència a les mestres que han participat en el muntatge del mando, a Eutxe, a Susana, a Quique, a Aida, Sílvia Navarro, Paula, Loli i Raül, per a que puguin i donarem un detallet, i per part dels colors de l'Arc de Sant Martí, a Sílvia Fuster, a Amparo, Maria i Teresa. Per favor, pugeu i moltes gràcies a tots.